Senyora presidenta, gràcies. Bon dia, senyors i senyores diputats. Vull que les meves primeres paraules siguin per denunciar i rebutjar els nous assassinats, els nous casos de violència masclista produïts ahir. Aquest cop no han estat dones catalanes, però també són les nostres dones. Si la darrera legislatura va acabar malament, aquesta no pot començar pitjor. Un president en funcions, havent de donar explicacions polítiques, i el seu partit, Convergència Democràtica de Catalunya, responent judicialment d'imputacions greus de finançament irregular. Una mesa del Parlament actuant de manera absolutista i una presidenta que s'estrena violentant el reglament que va prometre respectar. I per acabar-ho d'adobar, 3 grups parlamentaris portant la solució d'un problema polític al Tribunal Constitucional. Els ingredients perfectes per a una política partidista de búnquers, de blocs, que busquen retroalimentar-se mútuament en els conflictes mentre obliden els problemes quotidians de la gent. Junts pel Sí i la CUP tenen tot el dret del món a voler discutir la seva resolució, tot el dret a escenificar i teatralitzar les seves negociacions per investir el senyor Mas de president, però no tenen cap dret a tenir paralitzat el Parlament i el Govern mentre al carrer es viuen situacions dramàtiques. La ciutadania espera de nosaltres que centrem tots els nostres esforços a encarar una situació d'emergència social que viuen àmplies capes de la població. Jo sé que vostès ho saben, però crec que val la pena recordar-ho avui. 660.000 persones aturades a Catalunya, 275.000 de les quals porten més de 2 anys aturades. 381.000 d'aquestes persones aturades no cobren cap tipus de prestació d'atur. 116.000 joves sense feina i les dones condemnades a contractes a temps parcial per mantenir una estructura de societat patriarcal. La taxa de pobresa infantil amb el 29% de la població infantil. 1.100 llocs de treball del sector de l'automoció en risc de desaparèixer. L'empresa Solvay de Martorell en risc de tancar les seves instal·lacions. Catalunya, líder de desnonaments a Espanya. El 25% dels desnonaments produïts a Espanya ho són a Catalunya. Parlament sigui, per exemple, la renda garantida de ciutadania, l'única cosa que se'ls ocorre a Junts pel Sí i a la CUP és dedicar tots els seus esforços i els del Parlament a una mena de partida de joc de l'estratego o del risc. És ben cert, nosaltres ho sabem, per encarar aquesta situació d'emergència social, Catalunya necessita més poder polític i més recursos econòmics. Però és fals, és trampós i és injust per la ciutadania que pateix que es digui i es continuï insistint que no es pot fer res si abans no s'assoleix un determinat estatus, el de la independència. D'entrada, el que es podia fer, per exemple, és que Convergència Democràtica de Catalunya no hagués donat suport a polítiques privatitzadores com la d'austeritat salvatge, no haver votat lleis com la reforma laboral, no haver votat lleis com la de l'estabilitat pressupostària o el fons de liquiditat autonòmica, que són les que estan ofegant en aquest moment el govern i les finances de Catalunya i que estan darrere d'aquest desastre social. No haver apostat, per exemple, per la protecció del mercat hipotecari, com s'ha fet per damunt del dret a l'habitatge de la ciutadania. Sí, ja sé que això no és el que vostès pensen que avui toca, però això és el que pensa la gent que toca, la gent que està patint aquestes circumstàncies. Tot això ho ha fet Convergència Democràtica a Espanya. I ara no pot venir a Catalunya a queixar-se i a plorar de les conseqüències dels seus vots a Espanya. I sobretot no ens poden fer creure vostès que amb una mica de vernís aquest moble es restaurarà i de cop i volta es convertirà o en anticapitalista o en socialdemòcrata. No, ho sento, però no som tan crèduls. Catalunya sí que es pot aposta nítidament per un procés constituent. Ho hem dit sempre i ho ratifiquem amb la nostra proposta de resolució. Per això insistim. Però mai li direm a la gent que aquest procés constituent és incompatible o la gent que pateix ha d'esperar a aconseguir aquest ideal per avançar amb els seus drets. Nosaltres volem que l'utopia quotidiana de 2 àpats al dia per nens i nenes o l'utopia quotidiana de garantir els drets a l'habitatge i la llum
siguin perfectament possibles amb avançar amb els drets nacionals d'aquest país. Catalunya sí que es pot, rebutgem la proposta presentada per Junts pel Sí i la CUP i hem presentat la nostra pròpia proposta alternativa, el nostre full de ruta. Vull explicar per què la rebutgem. D'entrada, creiem, sincerament, des del respecte, que parteix d'una interpretació tramposa dels resultats del 27 de setembre. El 27 de setembre no dona cap legitimitat ni mandat democràtic per parlar en nom de tota Catalunya, ni molt menys per fer una declaració unilateral, es digui d'independència o de l'inici d'un procés d'estat independent o de desconnexió. No. Això requereix un acte democràtic que només es pot ser en forma de referèndum. Per cert, i en relació als vots, molta gent, durant la campanya electoral, entre ells la CUP, van deixar ben clar que sense una majoria de més del 50% no era possible iniciar un procés unilateral com aquests que ens presenten vostè avui, malgrat alguns s'han oblidat. Com ens poden explicar vostès que per una reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya facin falta 2/3 dels diputats, és a dir, més de 90 diputats, i en canvi per l'inici de la creació d'un estat independent hi hagi prou en 72 de 135 diputats? Hi ha coses que no quadren. Per molt que ho repeteixin, vostès no tenen legitimitat per plantejar-se aquesta resolució, però sí no tenen per fer la lectura que fan. Segon lloc, per nosaltres es tracta d'una lectura que parteix i està basada d'un autoengany. Un autoengany que alguns de vostès saben que és un engany, però un engany que només pot portar a frustració. Excepte que algú pensi que la solució d'aquest clima que tenim en aquest moment passa per la política de quan pitjor millor, que si es provoca un xoc de trens es promourà una dinàmica revolucionària com s'ha sentit dir aquests dies. Sincerament, crec que no és així i més bé és el contrari. Estan vostès immersos en una veritable fuga cap endavant, amb una proposta que és un cul de sac, amb l'únic objectiu d'escenificar la investidura de president i alguns salvar la cadira de president del senyor Mas. En aquest sentit, van vostès fins i tot contra de les recomanacions del Consell de Transició Nacional que s'havia esforçat durant tot aquest temps en intentar bastir tots els seus plantejaments jurídicament, de cobertura jurídica. Molta complexitat, però ho havia intentat. Tercer lloc, ens plantegen vostès una declaració que és una mena de declaració d'insurgència, que és tan curiosa com inviable, perquè és veritat, és una declaració d'insurgència que està plena de retòrica, de paraules gruixudes, de molts adjectius, de molta èpica, però amb la que s'obliden de dins com pensen aconseguir el triomf d'aquesta insurgència que ens proposen. I vostès saben que entre la intensitat dels objectius i la intensitat dels mitjans que un planteja ha d'haver una certa proporció. Tot el que vostès ens plantegen és declaracions institucionals al Parlament de Catalunya i lleis de desconnexió. I ens diuen que la nostra proposta de referèndum ja ha passat pantalla. Escolti, si alguna cosa ha passat pantalla és la de les declaracions institucionals del Parlament de Catalunya que aguanten el temps que són revocades per al Tribunal Constitucional i vostès ho saben. Des d'aquest punt de vista, el quart element que vull plantejar és que el comportament de Junts pel Sí, i matiso de Junts pel Sí, amb aquesta resolució està carregat de fariseisme. El mateix dia que vostès la presentaven amb el Parlament de Catalunya, instant a desobeir les sentències del Tribunal Constitucional, el govern català presidit per el senyor Mas acordava presentar 2 recursos contra 2 lleis espanyoles al Tribunal Constitucional. En què quedem? Es someten o no someten? O apliquen la desobediència? És que ni si vostès mateixos s'ho creuen. És per això que crec que això està carregat de fariseisme. Ens plantegen, a més, en relació al Tribunal Constitucional, la desobediència. Molt bé, una pregunta. També inclou la desobediència a la sentència en relació a la reforma laboral que va votar el Partit Popular o Convergència i Convergència i Unió? O aquesta sentència ja els hi va bé amb el seu model de relacions laborals precaritzador? O no? A continuació ens plantegen també les lleis de desconnexió de la Seguretat Social espanyola. I la pregunta que jo i els ciutadans ens fem és la següent. I després d'aprovar aquesta llei, què? Qui pagarà les pensions? Si no hi ha un acord, segur que continuarà pagant-les la tesoreria de la Seguretat Social. En darrer lloc, la seva resolució acaba, si em permeten, amb una proposta esperpèntica, la de comunicar tot això a l'Estat espanyol i a la Unió Europea. Tinc dubtes de saber com li pensen comunicar a la Unió Europea. Què li pensen comunicar? Que a partir d'ara el Parlament de Catalunya només incomplirà les lleis de la Unió Europea que els hi sembli bé
i les sentències del Tribunal de Justícia de Luxemburg que els sembli bé. Això és el que comunicaran a la Unió Europea. I a continuació els demanem suports. No, la cosa no va per aquí. Aquesta és una declaració d'insurgència, però és una declaració d'insurgència de paper. Per això nosaltres els plantegem un full de ruta alternatiu. En primer lloc, per tota la legislatura, l'aprovació d'un pla de rescat ciutadà, que ha de tenir com a epicentre la renda garantida de ciutadania. I, per cert, aprofito per saludar els companys representants de la plataforma de la LP que està lluitant perquè aquest tema no quedi abandonat o relegat amb l'activitat d'aquest Parlament. I creiem que cal fer-ho buscant recursos, sens dubte. Els hi desenvolupem amb la nostra proposta de resolució. Recursos que passen per la racionalització de tots els programes de despesa pública. Hi ha molt amb el que estalviar o gastar millor. Per exemple, reestructuració del deute públic de la Generalitat amb el govern central. I aquí trobarem la complicitat d'altres comunitats autònomes que estan d'acord amb nosaltres. Per exemple, treballar per una millora de la recaptació fiscal, tant amb els impostos propis o cedits, reduint el frau i reformant l'impost de successions i donacions. El segon eix de la nostra proposta és un procés constituent que té com a principal objectiu retornar la sobirania a la ciutadania front als poders econòmics i als mercats, perquè aquesta és la veritable batalla de la sobirania al segle XXI. Una sobirania que per nosaltres inclou el dret a decidir lliurement com Catalunya vol organitzar-se políticament i quina relació vol tenir amb la resta de nacions de l'estat espanyol. Un procés constituent que neix de l'esgotament del sistema polític nascut de la transició. Un procés constituent que ha d'encarar el reforçament de les formes de democràcia participativa, sense negar la democràcia representativa. Que ha de garantir la divisió de poders, evitant l'abusos de la figura dels decrets lleis a Espanya, però també a Catalunya, perquè no passin coses com el famós decret llei òmnibus. Que ha de reconèixer l'accés als drets fonamentals de la persona ha de ser a partir de la ciutadania social, no de la nacionalitat. Que ha de contenir les bases d'una nova llei electoral que garanteixi la proporcionalitat de vot. Un procés constituent no subordinat a cap altre marc polític, però tampoc autàrquic. No hi ha res autàrquic amb el món de la interdependència. No podem constituir-nos en una mena d'aldea gala del segle XXI. Un procés constituent que ha de tenir com a punt de partida la celebració del referèndum, perquè no es pot construir res de bo i sa negant la paraula al poble de Catalunya. Els uns que els prohibeixen i els altres que ja la volen donar per amortitzada i parlar en noms seus. Ho diem nosaltres, però ho ha dit cada vegada que se li ha donat l'oportunitat a Alex Salmond, primer ministre escocès. Ho ha dit reiteradament. Ja sé que és un procés, la nostra proposta, que és dur, que és lent i en ocasions bloquejat pel búnquer de l'immobilisme. Per cert, parlant del búnquer, en tots els respectes, senyor Albiol, això no va de xuleria, això va de democràcia. Si anés de xuleria, ningú té cap tipus de dubte que vostè guanyava totes les batalles. Però com que va de democràcia, aquesta batalla la té perduda. I més aviat o més tard, la ciutadania de Catalunya decidirà de manera lliure i democràtica com vol organitzar el seu futur. Per això proposem un camí pel referèndum, un camí que ha estat avalat en diferents moments per persones com Carles Viver o Rubio Llorente. Però estem disposats a acceptar suggeriments en un altre sentit. Un referèndum pactat, sí, i ho diem de manera ben clara, perquè és l'única manera que es pugui celebrar amb condicions d'eficàcia jurídica i política. I no ho diem nosaltres només, ho diu l'Alex Salmond, i cal insistir. I proposem una data límit, el 2016. Plantegem acompanyar la nostra proposta de mobilitzacions, com sempre, i de suport, de búsqueda de suports a Espanya i a Europa. Alguns hem fet la feina i ens presentem aquí amb el suport de gent com Podemos, Izquierda Unida, Junta Aragonesista, Compromís del País Valencià, els Ajuntaments del Canvi, els Verds Europeus, mentre altres estan interessats en sumar adversaris en lloc d'acumular o sumar aliats. Suports arreus i mobilització en favor del referèndum. Totes les grans conquestes de civilització s'han aconseguit a partir de mobilitzacions i actes, si se'n permet, de desobediència o insubmissió, i som conscients d'això. El dret de vaga, el dret de vot de les dones no estaven reconeguts amb la legislació del seu moment i només es van conquerir després de dècades de lluites obreres i de la lluita de les dones. Però es van fer aplegant el màxim de gent, no dividint-los, sinó aplegant-los, sumant-los, cohesionant-los. Creiem sincerament que les nostres propostes mantenen els equilibris bàsics entre radicalitat i viabilitat. Són radicalment democràtiques perquè volem iniciar aquest procés constituent amb un acte d'empoderament de la ciutadania, que és la celebració del referèndum. I són viables
perquè té tota la força de la democràcia i perquè poden tenir més suport a Catalunya i més recolzament a Espanya, a Europa i al món. Són viables a condició que fem el que sempre ens ha donat resultat a Catalunya. Recordin vostès els que tenen edat, l'època de l'Assemblea de Catalunya. Com? Sumant el màxim de forces diverses a Catalunya, amb un objectiu compartit, durant el màxim de camí possible, i encara no l'hem recorregut tot, el del referèndum, i durant el màxim de temps aplegats. I a més de ser molts i cohesionats a Catalunya, intentant buscar també aliats arreu de Catalunya, arreu de l'Estat i d'Europa. El que nosaltres plantegem és exactament el contrari del que fa la resolució de Junts pel Sí i la CUP, que cada vegada redueix més el suport polític i no busca aliats, sinó que fabrica adversaris arreu del món. Per això vull que les meves últimes paraules siguin per cridar a totes les forces polítiques socials que en algun moment han estat a favor del dret a decidir a reagrupar-se democràticament en la defensa d'un procés constituent que tingui com a punt de partida la celebració del referèndum durant el 2016. Aquest és el nostre full de ruta, creiem que és radical i viable alhora i el presentem davant del que considerem que és un cul de sac, que és la proposta de Junts pel Sí i la CUP. Moltes gràcies.